Situat al centre de Barcelona, entre Ciutat Vella i la Vila Olímpica, hi ha el campus més gran de la Universitat Pompeu Fabra. Al costat del mar i amb fàcil accés mitjançant el transport públic, ja sigui metro, bus o bicing, trobem el campus de la Ciutadella. Aquest campus està especialitzat en ciències socials i en humanitats. Acull els departaments d'Economia i Empresa, d'Humanitats, de Dret i de Ciències Polítiques i Socials. També hi trobem les facultats de Ciències Econòmiques i Empresarials, de Dret i d'Humanitats, els estudis de Ciències Polítiques i Gestió Pública i de Ciències del Treball i les escoles universitàries d'estudis empresarials i de relacions laborals. A més, hi ha els Instituts Universitaris de Cultura i d'Història Jaume Vicens i Vives. El campus l'integren l'edifici Jaume I, l'edifici Roger de Llúria i el Dipòsit de les Aigües, seu de la Biblioteca General de la Universitat. També hi trobem el Parc de Recerca UPF en Ciències Socials i Humanitats. L'edifici Wellington, el primer que conforma aquest nou parc, acull els centres de recerca en Economia i Salut i en Economia Internacional i la Barcelona Graduate School of Economics. Tot això al teu abast.